Molt bona tarda i benvinguts una vegada més aquí als Amics de la UNESCO, seguint el cicle que vam titular Analitzem el futur. Han passat per aquí el doctor Ramon Tremosa, company de la universitat, i d'altres coses, el doctor Francesc Xavier Hernández, també professor de la universitat, Xavier Hernández Cardona. Ha passat per aquí també la Dolors Feliu, que va ser l'anterior conferència, que ens va parlar de llibertat i repressió, en el cas de Catalunya. I avui tenim l'honor de presentar-vos el doctor Germà Bel, que no li calen presentacions, però estaria malament si no ho fes, i per tant la faig. Ell és catedràtic d'Economia Aplicada de la Universitat de Barcelona. De l'any 90 al 93 va ser assessor al Ministeri d'Administracions Públiques i també al Ministeri d'Obres Públiques de l'Estat espanyol. De l'any 2000 al 2004 va ser diputat al Congrés dels Diputats. El 2011 va publicar un llibre, Espanya, capital París, que serà d'aquells llibres que d'aquí uns anys, quan analitzin el moment, segur que... Ara s'ha prenut molt per Terol, per Sòria... Ah, sí? Sí, l'Espanya vaciada. Sí, perquè està traduït a diverses llengües, no? El castellà o l'anglès. I com és allò de Madrid, Teruel i tot això és interessant discutir. Molt bé. Jo la veritat és que al moment que el vaig llegir em va agradar molt una cosa, o sigui, el que deia m'enervava, però ho explicaves molt bé. I els xistes. Clar, però ho explicaves tot molt bé, que és una de les característiques que volia presentar. Ell és un analista en qüestions d'infraestructures. El 2003 va ser nomenat membre del Consell Assessor per la Transició Nacional i del 2015, el fatídic dia 28 d'octubre del 2017, dia que es va aplicar l'article 155 de la Constitució espanyola a la Comunitat Autònoma de Catalunya, va ser diputat al Parlament de Catalunya per la coalició Junts pel Sí, que és la coalició que va liderar la darrera declaració d'independència d'aquest país. Però per mi té una gran característica, i és que, ja ho he dit, és un gran divulgador. És capaç de divulgar conceptes que per la gent que venim d'altres camps del saber ens podrien costar, conceptes, dades, per gent no especialista, amb articles, amb conferències, amb intervencions a la premsa, a la ràdio, a la televisió i al Twitter. He de confessar que l'última vegada que vam interactuar ens vam discutir. Jo quan em vaig anar amb ell, perquè jo li deia que Barcelona no tenia prous, però els mitjans de comunicació encara estaven deixant alguns espais molt en blancs. I vam estar discutint una estona i ell es va avançar en l'últim tuit que em va dir gràcies per discutir de forma tranquil·la i educada. Anava a dir-ho ara, perquè el Twitter a vegades és una mica complicat. I sense cap altra presentació, em sembla que no m'he descuidat res, sisplau. Havíem pensat la conferència, o sigui, havíem pensat una intervenció... Assentat? Que l'esteu gravant? S'està gravant i l'única cosa és que et demanarien és que agafessis el micro. Sí? Perquè així se'ls pot gravar bé. Havíem pensat una primera intervenció i després un diàleg entre els... Si voleu anem directe, ara us explicaré. Jo, si m'havia demanat... Gràcies, Montse. Montse m'havia demanat que fes una primera intervenció de 45 minuts, jo li vaig dir que no, que de 30. Hem acabat de ficar... Se m'ha acabat de ficar. Montse m'havia demanat que fes una primera intervenció de 45 minuts, jo li vaig dir que no, que de 30, perquè és millor que quedem més temps per discutir. De fet, jo recordo que les últimes activitats que vaig fer com a diputat de Junts pel Sí directament ja començàvem que la gent dia una paraula i llavors jo dia que em venia al cap de la paraula i va anar molt bé, abans i llavors el que ho va muntar, que és l'exalcalde de Montsó, va dir, ostres, farem arreu si vols. Ell em va dir primer, te passo les paraules, dic no, perquè la gràcia que és que tu mires una paraula i no ho sàpiga, perquè si ja ho sé llavors vull quedar bé, en canvi si no ho sé vull no pareixer tonto i contesto en seguida, perquè no vull pareixer tonto, i al contestar en seguida no puc pensar que agradarà, el que jo penso. I quan vam veure abans em va dir, podem fer les mateixes paraules, ara us dic no, les mateixes paraules no que no de ser, n'has de fer unes altres. Per què? Pel mateix, perquè si les sé me pensaré per quedar bé, i si no ho sé, ho diré en seguida, però no pareix que ho prenen. Va anar molt bé, la gent reia molt, va sortir, també van sortir Plató i Aristòteles, i a la costa
tot l'altre d'Aristòtil van sortir Coscubiela i Ravel, no m'explico com. Va ser molt celebrat, però ja no me'n recordo molt com. Llavors, clar, ella va plantejar de fer una cosa sobre infraestructures. Dic, és molt cansat de les infraestructures, molt esgotador, perquè és com jo ja quasi no em parlo ni del corredor mediterrani ni tot això, perquè és molt trista la història. Llavors, el que tenia Espanya capital París era un dia alguna gent que tenia dues coses, una que de fet, res no era massa nou, el del segle XVIII sí, era molt documentat, això sí, i per tant donava un quadre general, i l'altra cosa que tenia, me deia gent, diu, home, jo ara quan sento una notícia entenc el que sento, que a mi m'encanta, perquè l'important és que no t'hagués de creure ningú, sinó que puguis interpretar la realitat. I dos, me diuen, anem això per la nit, que us llegia ens per anar a dormir, i jo no sé com tinc comptat amb algú de llegir això per anar a dormir. Perquè es diu, és que és de terror, diu, sí, però vostè de tant en quant fica un xiste, o una cosa que fa risa, i llavors l'Enric aprofita i tal, dic, és que per això està fet perquè la gent del sud són gent que no ens agraden les coses tristes. Llavors, quan una cosa és trista, de quan en quan fiquem un sarcasme, nosaltres no donem per ironies. Ironia és més la gent de l'Empordà que són intel·ligents. Nosaltres no arribem. Llavors el que fem és algun sarcasme o alguna cosa així més entenedora, però això diu que són molt directes. Llavors, clar, jo li vaig dir, no parlarem d'infraestructures, però a més de parlar d'infraestructures el que farem és parlar de bon govern. I llavors ho il·lustrarem amb alguna cosa d'infraestructures. Perquè les infraestructures no són molt importants, però són molt gràfiques i les entenen millor que el finançament autonòmic o que la sanitat, perquè ni tots són metges, i això el finançament autonòmic no ho entenc jo. Per canvi, tots hem agarrat a aquestes alçades algun avió, tots hem agarrat algun tren, tots hem fet algun viatge en cotxe, i això ens dona més proximitat i, per tant, més capacitat d'entendre i, per tant, són molt bones efectes d'il·lustrar. Aquí el tema d'il·lustrar el model de construcció nacional espanyola en un llibre d'infraestructures. Però hem de començar pel principi. I el principi és això. I aquesta reclamació meva que ens diuen menys Plató i menys Prosac, més Plató i menys Prosac, i dic no, més Plató i menys Prosac no, menys Plató i més Aristòtil. Perquè vostès ja saben que el camí de l'infern està empedrat de bones intencions. No ho havien sentit mai? Per què? Perquè moltes vegades les bones intencions porten els resultats desastrosos. Este amic que ve tot content a donar-nos un regal. I això és molt important pel govern de la política pública. I permetran que faci no més de 2 minuts de dir tot això també. És que no està en modo presentació. Perdó? No passarà. Això no està en modo presentació. No, és que si fiquem en mode de presentació està allà a meitat. Bueno, a meitat. Ja farem el que puguem. La perfecció no existeix. Vostès, diguem, si veuen alguna cosa que no s'entén bé, m'ho diuen que això segur que passarà i d'aquí un rato s'avorriran. Perquè, clar, ara, aquí, infraestructures, el corredor mediterrani, l'aeroport, el tramvia, les autopistes, els peatges, no. Parlarem d'un aeroport, sí, però del de Girona. Perquè, clar, vostès a mi ens fiquen coses molt grans damunt de la taula i no les entenem. A mi em costa molt entendre les coses grans, però les coses menudes són més fàcils d'entendre. I com el que volem mirar no és el que s'ha fet o el que es fa, sinó com se fa. El com se fa igual en coses menudes que en grans. Per cert, és el problema, a vegades. I per tant, el que mirarem és com se fa. I agarrarem un exemple de l'aeroport de Girona. Durant un moment s'avorriran, però al cap d'un moment espero que es deixen d'avorrir. I llavors, després, si volen, ja podem parlar del que més els interessa d'infraestructures o altres coses, o taxis universitaris, però si algú venia aquí al corredor mediterrani, o a l'aeroport de Barcelona. Després, per això farem molt de temps per a discutir, per a col·loqui, no? Nosaltres, a Europa, la cultura occidental té una tradició, ve del pensament grec, i al pensament grec hi ha un senyor que es diu Sòcrates i després este va tenir com 2 fills, que no eren germans, però que eren Plató i Aristòtil, no? Que tothom l'ha sentit parlar una mica, encara que no sigui en profunditat. I Plató, que és de la dreta, era una persona que pensava que el món s'havia d'entendre com si estiguessis dins d'una caverna, sense tenir en compte el que havia fora i a través d'un procés de pensament abstracte. I llavors Aristòtil, en
Aristòtil va dir que Plató és molt important, però la veritat és més important que Plató. Pensava que algú s'havia d'entendre a partir de l'experiència, de les coses que passaven. I això ha tingut molta influència en el desenvolupament dels anys actuals, tant de la ciència com de la política. Per fer-ho molt curt, Kant, que és un gran filòsof del segle XVIII alemany, ens va donar un parell de regles de regles bones, no ètiques. Una que quasi ningú discuteix, individual, que és la regla que no facis a ningú allò que no vulguis que et facin. I qui pot estar en desacord amb això? Si tu no vols que t'ho facin, doncs no li facis a ningú. Si tots féssim això, excepte la gent molt desequilibrada, tots tindríem un comportament bastant normal. I després n'ha format més per lo col·lectiu, de l'ètica col·lectiva, i dir, l'important són les intencions. Quan s'analitza les coses públiques, aquí direm política pública, l'important són les intencions. Si la intenció és bona, la política és bona. En canvi, un senyor que va viure unes dècades després, John Stuart Mill, anglès, ell dia que no, ell era més d'Aristòtil, Kant era més de Plató. Kant va intentar reconèixer. I la cosa és més fina, però ja em permetran. Stuart Mill era més d'Aristòtil, i Stuart Mill dia com a regla individual ja fes el que vulgui sense fer mal a ningú. Llibertat. Respecta als que pensen diferent i cuida els dissidents, que els dissidents són els que critiquen i els que qüestionen moltes vegades són l'origen de la solució de problemes. Però a mi el que m'interessa ara és que la idea de Stuart Mill és, escolta, en la política pública el que compten no són les intencions, són les conseqüències, perquè a la gent li afecten les conseqüències, no les intencions. I això són dues maneres molt diferents de pensar la política i de fer la política. El món de Kant sempre tenim, això és en els Simpson, que també és un gran pensador actual, al món de Kant sempre tenim el Dimoniet i l'Angelet que ens diuen això és bo, això és dolent, i el món de l'Stuart Mill és, escolta, pregunta el fet per final, perquè si no et fots els molts de trets tu mateix a la cara, no? I aquesta és la idea en què es traslladaria aquesta visió més aristotèlica, més mediana, més permediana, de fer la política. La primera pregunta sembla mentida, però no és cap obvietat. Tenim un problema. I si tenim un problema, quin problema és? Això és el primer que ens hem de plantejar sempre. Hi ha un problema. I quin problema és? Llavors, si hi ha un problema, el segon que hem de mirar és, molt bé, i com el podem resoldre? Perquè en la vida, primer, podria ser que hi hagi un problema i que no es pugui resoldre, però podria ser que la resolució del problema sí que és pitjor que el problema. Per això, no fer res sempre és una opció política. No fer res sempre és una opció, però a més poden hi haver diferents formes d'abordar el problema. D'acord, hem arribat a que hi ha un problema, hem mirat quin problema és, quines formes pot hi haver d'abordar-ho. Després d'això se farà un projecte, s'han de mirar els efectes i després s'ha de mirar el que passa. Això ja és talibà, és a dir, intentar, perquè clar, nosaltres estem en una societat que tots han sentit dir que no s'ha de mirar cap atrás, s'ha de mirar cap avant. És la gent que mira cap enrere, no s'ha de mirar cap enrere, s'ha de mirar cap avant, no, s'ha de mirar cap enrere per aprendre. I això té molt que veure amb la filosofia que tenim del poder i del govern. Nosaltres venim d'una societat absolutista en la que podria ser que em passés una miqueta millor. Venim d'una societat d'absolutista on va fallar la il·lustració, i l'absolutisme és la idea que el poder no s'equivoca. Que el govern és el poder i les institucions. Llavors, clar, si el govern no s'equivoca no cal mirar cap atrás. Però els il·lustrats el que precisament feien era introduir una restricció al govern i a la forma de governar, per a millorar-la. Per què? Perquè el govern se podia equivocar. Però com ho saps si el govern s'equivoca? Analitzant els resultats del que s'ha fet. Recordes els resultats? Això aquí és de matrícula. Per això nosaltres ens diem Observatori d'Anàlisi i Avaluació de Polítiques Públiques. Anàlisi és abans que es faci, avaluació és després. Aquí, de premis de projecte i tot això, no hi entrarem molt, però
sí que entrarem, però això us diria que és molt bonic el cas de l'aeroport de Girona, que n'han sentit parlar una mica tots, no? De ficar una estació d'alta velocitat a l'aeroport de Girona. I llavors, clar, el primer que ens hem de plantejar quin és el problema. Això, i si es fiquéssim 2018-2020, no ho he fet, perquè hauria estat 20 minuts i total segueix a 2 milions de passatgers, no fa cap diferència, és la cent dels darrers anys dels passatgers de l'aeroport de Girona. Va arribar l'any 2008 amb un màxim de 5 milions i mig. La càrrega no compta perquè n'hi ha molt poca. I va baixar fins als 2 milions, que és per on ronda ara. Bé, l'any passat no, però és la seva, diguem, la mateixa ocupació de creuer. I per què? Bé, doncs aquí el 2009, quan s'ha obrir la terminal d'ampliació de l'aeroport de Barcelona el 2009, van generar-se més el que es diu tècnicament slots, més possibilitats de donar permís d'aterrar i enlairar-se, i això va fer que una gran part dels vols que se n'havien anat a Girona a través de la saturació de l'aeroport de Barcelona anessin a Barcelona. I això va fer esta baixada tan brusca, i quan van pujar bastant les taxes de l'aeroport de Barcelona, afortunadament, el 2011 es va estabilitzar una mica. I la primera pregunta és, i això quin problema és? Vostès què troben? Si algú té una idea, algú és de Girona? Algú té molta estima a Girona? No ens enganyem. Jo sempre dic que Girona, per qualsevol persona que no sigui de Girona, Girona és la segona ciutat més bonica de Catalunya, la primera sempre és la nostra. I Girona és la Florència catalana, no? Què hem de dir? Què podem dir? Demà. Bé, però quin problema és? Quin problema hi veuen això? Home, és un cobriment per Girona, no? Per què? Home, menys moviment, menys riquesa. Menys moviment, menys riquesa. 2 de cada 3 d'aquestes persones anaven a Barcelona, agarraven un autobús, algunes en cotxe, però moltes en autobús, agafaven un autobús de Sagalés, a l'aeroport de Girona, i feien cap a Barcelona. De fet, 2 de cada 3. La gran baixada és de persones que volaven a Girona per a Barcelona i llavors anaven en autobús per anar a Barcelona. Per tant, riquesa... Com és? La Coca-Cola, el croissant, potser... Però... La infrautilització de l'estructura sempre és un problema, sobretot, no? L'aeroport de Girona, això no és un problema a Espanya, perquè els aeroports, com vostè sap, no tenen la necessitat de ser autosuficients, gràcies al meravelós de caixa única que tenim de la Seguretat Social dels aeroports i dels ports. Però nosaltres sabem primer que l'aeroport de Girona, quan ja es va amortitzar una inversió totalment fora de lloc, que van fer l'ampliació del pàrquing, que durant uns anys el deute va aixecar els comptes, a partir del 2013-2014 l'aeroport de Girona ja va recuperar la rendibilitat financera, dic fins al 2014 perquè és l'últim any perquè tenim dades desagregades. Però l'aeroport de Girona ja ha arribat a ser, aquí, l'aeroport més rendible del sistema AENA. De fet, l'any 2008 va tenir una taxa de rendibilitat del 30%, però aquí tornava a ser rendible. Voldria dir un sistema individualitzat o suficient, no és com Lleida. Com l'aeroport de Lleida, igual, que també podria haver sigut un cas molt interessant. De fet, els estudis una mica que hi ha comparatius, el que millor sabem és que els aeroports que tenen entre mig milió i un milió de passatgers, si estan ben gestionats i tenen el preu que han de tindre, poden pagar el seu gasto. Que això dels aeroports no els hi haurien de pagar el gasto igual que el Rodalies. El Rodalies sí que han de subvencionar-ho, però els aeroports no. És a dir, un aeroport és una cosa, una línia d'alta velocitat és una altra, i Rodalies o el metro és algo molt diferent. Si volen després hi entrem. Moltes vegades la gent confon els trens. Hi ha trens d'una forma, hi ha trens d'una altra, fan serveis diferents. Això no és cap problema. Perquè la ciutat de Girona, amb 2 milions de passatgers a l'any, té una connectivitat molt més gran que pràcticament qualsevol ciutat europea, qualsevol àrea metropolitana del mateix tamany europea. Això el que genera és, si tu tens prop de Girona, més o menys destinacions. I això fa una baixada de destinacions, però en termes comparatius,
està molt per sobre de pràcticament com se valoria robar els 120.000 habitants fico Salt i Montant. Per què? Perquè la gran capacitat d'atracció de Costa Brava no és clara. Quin és el problema que va haver a Girona? El problema que va haver, i jo hi col·laborava bastant en aquella època, és que quan s'estava a 5,5 milions de passatgers hi havia una queixa molt gran que era, ostres, és que la gent d'aquí va anar per Barcelona, la gent d'aquí va anar a Barcelona. I això jo també ho entenc, és una mica l'amor propi i direu. Clar, si van al teu lloc, però de fet ni entra, si van a un altre lloc dius, això no convé, perquè venen aquí i ni s'esperen a fer despesa ni res. Jo recordava quan hi anaven a mi clientant, després m'entendran, els dies, avui, el que avui critiqueu, demà ho plorareu. Puc demanar una cosa? Pot costar una mica més el micro, sisplau. Però el que avui critiqueu, demà ho plorareu, això es passa molt, Avui volem una cosa, el que dia James Joyce, Oscar Wilde dia, ull el que demanes als déus, que te'l poden donar. I a Girona diem, pavint a Barcelona no cal que passin per aquí. Dic, ojo, el que demanem als déus, que us ho poden donar. I els hi van donar, en forma d'ampliació de la terminal de Barcelona. Però el problema és la sensació de vertigen de que el teu aeroport, que havia sigut 5,5 milions de passatgers, i quants avions en realitat cau. I llavors què passa que a Espanya, per tant també a Catalunya, sempre que hi ha un problema, una crisi econòmica el 2011-2010, quan allò de Zapatero vas començar a les retallades, doncs aquí passa que si tens un mal de cap te fots una aspirina, que molt de mal no t'ha de fer, i si tens un problema d'estos te fots una infraestructura que tampoc molt de mal no t'ha de fer. Ojo, perquè si fots una caixa d'aspirines, l'estómac, i si fots una caixa d'infraestructures també. Llavors va començar una demanda per potenciar-nos de l'aeroport de Girona per anar a Barcelona. Que ben pensat, dius, ara clar, avui en dia, jo me fa molta gràcia quan diuen, no hi entrarem, no? Diuen, ostres, això d'anar a un altre lloc, anar a un altre i ficar més viatges, en emissions de CO2 i tot això és el més convenient, no? Pot ficar voltes, però és que els trens no contaminaran en el futur, però el futur està molt lluny. I les renovables a Catalunya encara estan més lluny. Perquè ja van seguir tot de renovables. Per cert, em faig una mica de propaganda, avui tinc una columna d'ara sobre les renovables. El títol és prioritat o opereta. La paraula inicial era més grollera, però han quedat en opereta. Molt bé, doncs tenim un problema. I el problema és que ara no ens ve la gent per a Barcelona. I com ho podem resoldre? Perquè vingui la gent aquí per a Barcelona. Fiquem un abaixador d'alta velocitat ferroviària, perquè llavors la gent arribarà a Barcelona, es ficaran en un coet, en un tren que és com un coet, i arribaran en uns plispars a Barcelona. Suposem que és un problema, acabem de suposar que és un problema que la gent no vagi a Girona per anar a Barcelona. Llavors van començar a passar... I ara entrarem com s'ha de fer... Això és una demanda que arriba de la Cambra de Comerç de Girona i que s'hi enganxa en seguida a l'Ajuntament de Girona. Crec que en aquella època, al final del 2010, hi havia un tal Puigdemont. I llavors el primer que es fa és licitar un contracte, ara per la més avorrida, però la vida ja sabem que és aquestes coses. Es licita un contracte, un estudi per veure el projecte i l'estudi. Fixa't que és molt interessant, jo no m'havia vist quasi mai, no m'havia vist mai de fet, que es fa un pressupost de $500.000 d'euros i s'adjudica per 43.000 més IVA. Dius, bon preu, Qui es pot queixar? Clar, els que sabem d'aquestes coses, com va al mercat, nosaltres no, perquè nosaltres a la universitat no en sabem de guanyar diners, però sabem com va al mercat, sabem que 94.000 euros no el farien els professors d'universitat, tot el que s'ha de fer. Que no està disponible, no l'han pogut veure mai. I al cap d'un temps, el 2014, això ja és un projecte del govern de la Generalitat, i llavors se fa un estudi per el propi Departament de Territori que pengen a la pàgina web, hi ha una pàgina web, i llavors fa un estudi de 30 pàgines, és un PDF, i diu que, ostres, toca bromar, perquè si es fa aquesta cosa hi haurà una rendibilitat social, no financera. La gent, els economistes que ens dediquem al transport,
contra el que molta gent pensa quan diem rendibilitat, sempre volem dir social. És a dir, sempre que fem anàlisis detallats, si no la vida seria massa més trista encara, però sempre contem els morts que s'hi haurà, els morts que s'eviten, les emissions de CO2 que hi haurà, les emissions que s'eviten, les micropartícules, l'òxid de nitrogen, el temps perdut en congestió. I si volem parlar de rendibilitat financera, diem rendibilitat financera. Si diem rendibilitat, sempre és social, això que no se'ns oblida. És que els economistes escriuen, clar, el problema és que no has llegit prou. Llavors, els sortia una rendibilitat social de l'11,5%, que dius, ostres, aquest projecte ja està tardat. Era una cosa, una baixadora de 9 milions. Nosaltres normalment quan veiem un pressupost sempre l'augmentem un 50% i quan veiem una estimació de demanda sempre la reduïm un 50% i ja ens va sortint. No? Ja ens va sortint. Després entendran per què. I llavors, i això era més o menys el que dies, diguéssim, fem un supòsit, es captaran tants de viatgers que venen a l'aeroport i llavors a més se'n captaran també de la zona que agarraran el tren d'alta velocitat per ir a baixador. Llavors ells van calcular el temps que costa en dins del vehicle, perquè tinguem en compte que per viatjar, quan diuen que de l'aeroport a Girona a Barcelona, és que de Girona a Barcelona s'arribaria en 33 minuts. Sí, però això és el temps dins del vehicle. Quan has de viatjar, si jo us dedicara a vostès a casa, quan tardaran en anar-se'n a casa, i algú diu, tinc 15 minuts de metro, no tardarà 15 minuts, té que sortir d'aquí, té que anar al metro, té que esperar al metro, té que arribar allí, el metro arriba, vostè puja, surt el metro, arriba a casa, i això es diu temps d'accés, temps de viatge i temps de gres, que moltes vegades és més gran que el temps dins del vehicle. És molt important tenir en compte. Llavors es fan una sèrie de càlculs i diuen, determinem uns temps de viatge en un tren d'alta velocitat i en l'autobús, perquè recordem que d'autobús ja n'hi havia. És a dir, aquí hi ha un petit detall. I és que quan hi havia 5 milions i mig de passatgers, ja hi van anar 5 milions i mig en autobús, se'n donen compte de la paradoxa. No fa falta l'AVE perquè la gent vagi de l'aeroport de Barcelona, de Girona o de Barcelona. I això ja va passar. A 10 euros el viatge, per cert. I llavors, el que farem serà estalviar 32 minuts de temps entre el tren i l'autobús. Perquè, clar, entre que has d'arribar a l'estació, has d'esperar el tren i has d'anar dins del tren, aquí ja no es compta de l'estació a casa teva, perquè això, cadascú, són 83 minuts i en l'autobús són 115. Llavors, estalviarem 32 minuts de cada viatge i com anirà tanta gent, calculem el temps del viatge. Mira, saps què? 11,8%. Clar, nosaltres quan vam veure això, vam dir, això s'ha de mirar molt en detall, perquè és que si la diferència en vez de ser 32 minuts és 19, que diuen els centrals, i ja no s'haurà compte. No cal que entenguin la matemàtica. Només entenguin que si la diferència més de 32 minuts són 19, ja no s'haurà compte perquè ja no s'amortitza la inversió que es fa. Doncs mirarem. Nosaltres què vam fer? Jo li he dit alguna vegada a un parell de consellers també. Xai, agarra un troli i anem a la porta de l'aeroport de Girona. Fiquem-nos a la porta de l'aeroport de Girona, que és el que la gent no és el que farien vostès. Vostès no farien tots aquests càlculs. Vostès arribarien allí i dirien, estic a la porta que quan ve el tren o l'autobús. Doncs, consellers, anem allí, amb el troli, i agarrem el tren i una vegada vaig fer una xerrada al departament. Això mateix, una mica més des del tècnic, al Departament de Territori, al 2015, en 40 o 50 funcionaris alts i mitjans, i clar, però els vaig fer una trampa, perquè els vaig fer com si hi hagués gent de València que vingués per a Tarragona, normalment. Però que no hagués pogut per a Tarragona. Però que sigui, ara hem vingut de València en avió i ara han d'anar entrenant a Tarragona. I tot el que havien de fer perquè arribessin a Tarragona, que era vindre a Girona i a Barcelona. I clar, al final van dir, clar, i llavors no m'han dit mai més anar. Cosa que entenc. Bueno, doncs vam dir, escolta, anem a mirar què passa i què van fer? Van fer això, van dir, doncs bueno, mirem què passa si agafem un avió per a Girona. I això ho vam mirar el 26 de febrer, tranquils,
ho han mirat en altres dies i també a l'estiu. És que a l'estiu hi ha més gent, sí, també ho miren. I vam dir, doncs, bueno, mirem els avions que hem programats, els trens que hem programats i els autobusos que hem programats. I a l'EO, nosaltres ja diem que pensar que en 5 minuts, la gent que en 5 minuts la gent estaria de la porta de l'aeroport en el trole a l'estació del tren, a l'andana, només de pensar que en alta velocitat és obligatori passar el control, ja pensàvem, ostres, com s'ho faran? Perquè tu arribes allí, t'han de ficar un autobús, perquè a peu no pots anar, que és molt terrat. A més, t'imagines al juliol, al 13 de juliol, 31 graus, la humitat que Girona, i allí a caminant cap a l'aeroport. Doncs no ho veiem i diem, doncs clar, hauran de ficar un autobús, però què és el que els dia aquell dia que els de Conselleria per anar a Tarragona des de l'estació de tren? Dic, doncs ficarem un autobús aquí fora i hem d'anar carregant l'autobús. És que només de ficar les maletes ja són més de 5 minuts. Però és igual, dels 5 minuts deixem-ho com un erroret. Vam agarrar els horaris que hi havia i vam mirar, escolta, els horaris que hi ha de les companyies aèries, de l'alta velocitat i dels autobusos, què passarà en la realitat? Només feia falta fer això. I en la realitat passava que el primer avió del dia era 20 minuts més temps en tren, de 32 menys a 20 més. El segon avió del dia era un minut menys en tren. El tercer avió del dia era 5 minuts més en tren i el quart avió del dia no vam poder mirar perquè no hi havia tren. Clar, sempre li pots a Renfe que et fica un tren express, són 6.000. No estava content. Llavors pensar, clar, a veure, qui agarra el tren encara que li subvenciones el bitllet perquè no li costa 10 euros? Perquè un bitllet de Girona a Barcelona, a més l'has de comprar, no pots... Has d'anar atento perquè a més si se retrasa 20 minuts l'avió, cosa que a vegades passa, i has perdut el tren. L'autobús està allí i s'espera. Per què? Perquè no té més faena. No té que... No hi van pensar en tot això, en que si l'avió s'ha retrasat. Com te compraràs un mes abans un bitllet de tren i diràs, i si el retrasa 10 minuts jo no l'agarro? No, si hi ha un autobús. Llavors, clar, però ja quasi estic. Ja quasi estic, m'he meravellat a mi mateix. Bueno, no, la veritat és que queden 50 segons, o sigui que... Estan xufades. Llavors, però bueno, mentre que cobri ella, perquè el que vam pensar és, a l'estiu, és que a l'estiu hi ha més avions. Vam pensar, bueno, si no fiquen més trens, els horaris seran els mateixos, perquè uns estaran més prop i els altres més lluny. Si fiquen més trens, llavors hauran de parar més gent i quan paren més vegades trens, els que anaven de Girona a Barcelona perdran més gent perdent temps perquè quan pares se perd temps, els que hi havia dins. I tot això socialment és dolent. I si fan parar més trens ja hauran de pagar o ficar trens express en Renfe, clar. Llavors si ficaven que els veig heu de ficar aves, diguem, a la carta, en demand, com a Netflix. Que la gent que arriba a l'avió, arriba a l'avió, un tren d'aquí un quart d'hora, són 6.000, són 5.000. Ara, clar, la subvenció al bitllet, costaria més la subvenció del govern en aquest tros de viatge en tren per arribar en unes hores molt semblants, perquè llavors ara m'estalviarien 10 o 12 minuts. Si la gent li està cobrant el mateix que l'autobús, si no l'agarran, que paguen 5 euros més i a la millor per persona costa 150 euros, doncs jo no soc d'allò de quantes beques menjador faríem, però els economistes sempre pensem que si fas una cosa en deixes de fer una altra. I per això sempre mirem quines alternatives hi ha per usar els recursos públics, perquè potser hi ha una alternativa socialment més rendible per usar els recursos públics. I mos dol, som gent molt trista. Mos dol. És com si mos sortigués de la butxaca. No hi podré fer més. Llavors, en totes les proves no té sentit. I llavors va vindre, però vostès això ja ho saben, no? Que entre volar d'un lloc a Llomban o volar a una altra ciutat, pagar el tren i anar, no els hi fa falta massa explicació.
Si diguem això és perquè hi ha un estudi, que no calia falta més explicació. La gent això no ho farà. Punt. I si ho feien abans, que ja es feia en autobús, és perquè no entraven més avions a l'aeroport de Barcelona. Perquè si hagués, quan van poder entrar, van vindre aquí. Busquem un altre problema, que és una cosa típica del cop d'Alguaire. Les infraestructures que es converteixen en un problema, perquè ara què en farem? És que el d'Alguaire, que cada any hi ha un concurs a veure què fem d'Alguaire, no? O de l'AVE, hi ha un concurs a veure com en fiquem gent als aves. I quan una infraestructura se converteix en un problema és que no hi ha una solució, perquè no hi havia un problema per resoldre. I aquí es va trobar el problema, els que volguessin parlar de l'aeroport del Prat, ara es començarem a tocar. Aquí es va trobar el problema. Quin problema? És que l'aeroport del Prat té un problema de pistes i podem fer la quarta pista a Girona. Això és una cosa que el govern de la Generalitat, jo era diputat del Tribunal i del grup que donava suport al govern, doncs a partir del 2016 van començar a donar idea que, saps què? Mira, no cal que el govern central tenim un problema, i sabem, ells ja el sabien, el problema que s'ha sortit ara, si és que és un problema, hi ha gent que no és un problema, si volen després discutir amb la lògica, és un problema o no és un problema. Sempre sortim fixats, és un problema o no és un problema. Les pistes són un problema, ara ho hem descobert. Són un problema perquè tenim 3 pistes, una que no vol perquè és creuada, i tenim 2, una que és llarga i una que és curta. La que és llarga no es pot utilitzar per enlairaments perquè passa pels 2 barris més rics de Catalunya, el segon i el quart, vaja, el més ric és Sant Cugat Centre. He dit per què? Sí, perquè jo penso que si és la Gornal o les Mitges que estaríem passant els meus. Jo és que penso que els rics tenen més influència. S'acaben d'assabentar, és la primera cosa. Tenen més capacitat d'influència i més capacitat de ficar els seus problemes a l'agenda pública. El que els he dit no és immoral, és ficar el teu problema a l'agenda pública. I clar, l'altre problema és que la pista que s'utilitza per enlairaments té 2.800 metres i per un avió de 150 passatgers, però quan has començat a despegar un avió més gran, li han començat a treure maletes, si va carregat de gent no va anar, és un lío. I de fet ja hi ha avions que no valen perquè per les destinacions ja no valen. Però és un problema o no és un problema? Bueno, algú va pensar posar més de les pistes al Prat, fem la quarta pista a l'aeroport de Girona. Aquesta és una altra història que donaria per 10 minuts més. No van pensar mai. Fixen que aquí ja no és per anar a Barcelona, és per anar a l'aeroport de Barcelona. Agarrar un avioneix a l'aeroport de Girona i fer una estació de l'AVE, no per anar a Barcelona, que és veritat que en autobús ja es podia fer i que els estats, quan ho mires ben clar, no l'agarrarà quasi ningú. Anar a l'aeroport de Barcelona per agafar un altre avió. El que es diu una llançadera interaeroports. I ningú es va preguntar una cosa que els americans a vegades no es pregunten tampoc. Això ja ho fa ningú, no? No hi ha cap cas al món, cap, si n'hi hagués un, no diria cap, diria un. No hi ha cap cas al món que hi hagi 2 aeroports que tinguin un servei d'alta velocitat de connexió. El cas més proper, vostès han sentit parlar de Tòquio? 38 milions i mig d'habitants, 9 vegades l'àrea metropolitana. L'activitat econòmica és 10 o 11 vegades. Hi ha un aeroport al nord que es diu Narita i un al sud que es diu Haneda, o a l'inrevés, perquè els noms sempre s'englien. Me passen les persones i els noms. Llavors, entre ells estan a 80 quilòmetres de distància, no a 110, i al mig està Tòquio. I llavors, per ells, passen línies d'AVE, les d'anar de Tòquio a Japó. Jo soc molt de Japó, també hi ha molts de japonesos, quan el pas petit sempre va plenar. Però no hi ha un servei de Narita a Haneda per anar. Si tu pots agarrar un tren en alta velocitat i pots fer les estacions que hagués de fer, passes per dins de Tòquio, no hi ha un servei d'alta velocitat de connexió, això no es fa enlloc. Podríem seguir, però jo crec que una bona regla de política pública és si el que vols fer no ho fan enlloc, planteja si és una bona idea. Que pot ser-ho. Perquè les innovacions són això, coses que no s'han fet enlloc. Però si no s'ha fet enlloc, a la millor algun motiu hi ha. El motiu és que la gent no viatja en un aeroport per connectar amb un altre.
A vegades la gent m'ha dit és que jo sí que vaig anar a l'aeroport de Gatwick i vaig acabar a Heathrow, dic que vas comprar la companyia o a iDreams o Expedia? Diu, no, iDreams o Expedia ja no ho faré mai més perquè llavors vaig tenir que carregar un tren, després un taxi. Sempre hi ha algú que... Un dia hi havia un pobre que anava a anar també. I sempre hi ha algú que ha fet alguna cosa. És que jo conec un... No, ja també conec, sempre hi ha algú que ha fet alguna cosa, diguem, però... Per tant, d'això se generen algunes regles per governar-nos millor i si després volen anem al tipus de cosa que vulguin. La primera, si tu vols promoure un projecte des de les institucions, l'anàlisi i l'avaluació no el pots fer tu. No es podia fer aquella primera licitació que es va fer des d'institucions que eren les que sponsoritzaven el projecte, perquè tenim molt de costum a intentar fer projectes que confirmen el que volem. Nosaltres diem avaluació confirmatòria, que és la típica d'aquí. Fem projectes perquè diguen, sí, han fet els números, això surt bé. Ja veuen en quina facilitat n'hem desmuntat una, està publicat, és de risa. Jo m'ha sabut mal fer de risa en un projecte d'estos aquí. Jo ho havia fet en l'AVE Madrid-València i sempre penses, dol una mica quan és a casa, no? Però també s'ha de fer, si no serien hipòcrites. Millor si ho fas fora. Ahir vaig estar en una tesi doctoral a Lovaina, que és una universitat excel·lent, magnífica. I era una tesi del comitè. I era una tesi una doctoranda que explicava que no només els polítics tenien biaix de... Saben, jo penso que s'ha de fer això i llavors quan me donen dades o avaluacions o resultats m'agraden i em quedo els que estan a favor i desrespecto, menys tinc els que estan en contra. Això és un biaix ideològic. I els gestors públics també tenen biaix. Si pensen que alguna cosa és millor, t'acostumen a pagar més atenció a allò que diuen que està molt bé allò i ja no pagar atenció a allò que diu que està malament. Per què? Perquè tots estem compromesos en allò que pensem o fem. Això és natural i és humà. L'altra vegada et recordo que jo soc amoral. Espero que immoral no, però amoral sí. Per tant, és millor que ho avalua gent que no té cap relació i que estigui fora de l'administració. Aquí el conseller Mascolell, quan era conseller d'Economia, ja va intentar que les avaluacions de projectes a Catalunya sortissin del Conseller de Territori i Economia, però no ens va sortir perquè el conseller Mascolell tenia més intel·ligència i més idea que no poder en aquestes coses. Llavors no se'n va sortir. La idea es va formular, però les avaluacions, recordin que això de l'avaluació que els he discutit a l'AVE de l'ambaixador, la va fer la Conselleria d'Economia, gent que en sap més que jo. Però no és que no ens ensenyi, és que jo són enginyers i els enginyers no peguen 4 voltes als economistes, per això estudien més i és més dura la carrera. Sí, després no s'actualitzen molt, però això és un retorn. És una content. Sí. Clar, perquè si et dediques a la consultoria per confirmar el que vol el govern no cal estudiar molt. Nosaltres portem molt d'orgull al nostre grup de... Ara vaig a fer una cosa d'autopropaganda, si em permeteu. El nostre grup d'avaluació és molt menudet, som 11. Ahir vam publicar un llistat dels 160 i pico professors de la UB, que estem dins del top 2% de cites mundials dels treballs. I dels 4 camps de ciències socials de la UB, 3 són del nostre grup, del nostre observatori d'anàlisi i avaluació. Però nosaltres no tenim mai cap contracte, ni en el Ministeri, ni en la Conselleria. En la Conselleria UB era un estudi de l'EBRE, d'estratègies de desenvolupament. Per tant, no entenem que no ens donin contractes. Primer molestava una mica, però ara ens va bé, perquè clar, és que contractes confirmatoris no en farem cap, no es venen resultats. No es pot vendre els resultats. I per això és molt bo, perquè nosaltres igualment podem avaluar encara que no ens paguen des de fora, perquè som una mica obsessos. Subministrar al públic el material necessari per poder avaluar. Se'n recorden que d'aquest primer estudi els he dit que no hi ha res disponible online? I des de segon un PDF. Nosaltres demanem sempre els Excels per poder veure com fer els càlculs i supòsits. De fet, va tenir cert nom en el seu dia una avaluació dels projectes de l'Ajuntament de connexió del tramvia. Una avaluació de l'avaluació, que va desmuntar l'avaluació. Allò li va costar al govern 1.500 euros. 1.500 euros.
l'avaluació de l'avaluació. I va desmuntar-ho, va fer un parell de col·legues de l'observatori, tirat de preu, 1.500. Per això un mostàs. Per tant, subministreu un material a la gent que estem fora de les institucions perquè, si volem, poguéssim fer avaluacions tenint tota la matèria prima. Després, hi ha llocs que el que han fet és dir, escolta, a Boston ho van fer fa uns anys i van començar. Hem encarregat uns estudis d'avaluació i ens han fet això, però podria ser avaluació d'infraestructures o d'instal·lar una escola o una presó, o és més difícil, però l'únic que s'ha de saber és que és més difícil. Tenim aquesta avaluació i fem un concurs i assignem, és Boston, $5.000, 4.000 euros, i qui ens faci la proposta més competent i tingui les qualificacions, li pagarem 4.000 euros per avaluar l'avaluació. 4.000 euros és tirat per a evitar una mala obra o per a seleccionar un projecte. I això era com el que nosaltres vam fer, bueno, jo no vaig explicar personalment, el que es va fer aquí en la connexió del tram. Perquè això el que evita és l'avaluació que li diu el polític o que el polític vol sentir, sigui tant un consultor extern que cobra com un funcionari del departament que vol promocionar. Recordin que no és cap crítica moral, tots som humans. I si després amb tot això el projecte es tira endavant, sigui l'àmbit que sigui, educatiu, sanitari, infraestructures, mirem atrás, mirem cap enrere, perquè com els governs s'equivoquen. I és normal que els governs s'equivoquen. I la forma de saber-ho és mirant com ha anat el que s'ha fet, perquè tinguin en compte que els governs tenen la desgràcia que els toca fer aquelles coses que la gent no s'aclareix per fer vergonya. Per això al final els governs han tingut tant de protagonisme en la sanitat, perquè deixada a les mans de la gent n'hi havia poca i molt mal repartida. L'educació deixada totalment en mans de la gent, una mica el mateix, n'hi havia menys de la que generalment se vol i molt mal repartida. Llavors, clar, el govern té que endreçar coses que naturalment costa molt d'endreçar. Si no, i el govern no hi hauria entrat. Per això és normal que els governs s'equivoquen. I el que hem de tendir a aspirar és que els governs s'equivoquen el menys possible. Hi ha gent que diu, vull un govern que ho faci tot bé. No, jo vull un govern que la cagui el menys possible. Perquè el que ha de fer és molt difícil. I fer això ens ajuda a entendre on hem equivocat. I per tant, si entenem on ens hem equivocat, la propera vegada ens equivocarem menys. I aquesta és la forma que tinc de veure el govern de la política pública. No medir els encerts, sinó medir la reducció d'errors. Perquè, recordin, és molt difícil el que ha de fer un govern i el que ha de fer les institucions. I, doncs per acabar, que tots ho hauran entès, però jo igualment ho traduïc. Les accions són correctes en la mesura en què promouen la felicitat i són incorrectes si tendeixen a provocar el contrari de la felicitat. Podríem dedicar-nos ara a discutir sobre el concepte de felicitat, però bàsicament si ajuden a que la gent estigui millor, són correctes. Si fan que la gent estigui pitjor, són incorrectes. I per què? Perquè les intencions bones a vegades porten els resultats i d'intencions no es poden fer. Gràcies. Tinc molt clar que no és la conferència que esperàvem, però també tinc molt clar que quasi ningú es pensa que faria la conferència que esperàvem. Per tant, ara ja poden anar per allí on esperaven o volien. Jo també tinc 2 o 3 preguntes per mi mateix, però jo quasi prefereixo si... Camós? Mira, no, una cosa, quan has presentat l'estudi que es va fer de l'aeroport de Girona, hi ha una cosa que a mi no em va. Has dit el temps d'espera 25 minuts, molt bé, pot ser. Però aleshores deies 5 serveis AVE al dia. Amb 5 serveis AVE al dia, si els passatgers són 6.000 al dia i això va augmentant, haurà gent que esperarà molt més de 25 minuts. És el que nosaltres vam voler. Mirar-los, suposar que s'aturaria l'AVE que passés més prop de l'avió i mirar quin era l'AVE i mirar quant de temps hi havia des que arribava l'avió. Vos va ser molt fàcil quan tu tens horaris programats, perquè a més recordin que hi ha una diferència molt important. El tren d'alta velocitat, si és de línia, no s'espera, para, descarrega, carrega i se'n va.
L'autobús de Sagales, si l'havia retrasat 10 minuts, saps què dius? I si a l'estiu, si s'ha retrasat 10 minuts, se'n va perquè al cap d'un quart d'hora hi ha un autobús de Sagales. Clar, era això que diu, per favor, anem un dia a l'aeroport i feu-ho. Com no ho veu? Per què? Perquè gent de competència tècnica ho va enganxar tot a martellades perquè clavés un 11,7% de rendibilitat social. I aquí no hi ha, segur, interessos de les grans companyies florentines o constructores. No cal, perquè aquesta era una obra que el govern de la Generalitat estimava que costaria 9 milions d'euros. Però aquí, clar, és que m'he deixat l'anècdota. Però la línia de l'AVE no milions. No, la línia de l'AVE està feta. El que s'havia de fer era l'abaixador. L'abaixador. Llavors, clar, aquí, i aquestes són les coses de la vida, i el que els dia a l'època que era diputat, dic, clar, va hi haver un senyor que era ministre de Territori que li deien Íñigo de la Serna, que havia sigut alcalde de Santander. Este senyor va ser que va aconseguir a la Unió Europea que això és un gran èxit del corredor mediterrani, perquè ho vaig dir en un acte a Madrid que estava ell, dic, nosaltres ara ja no ens podem morir perquè ja ens hem reproduït i l'imperatiu biològic és reproduir-te. Quan t'has reproduït ja has fet la teva funció en la vida, no? Si tens l'oliva i l'arbre ja et pots morir, i ara ja no es podem morir perquè ara ja tenim 2 corredors mediterranis, el ramal litoral i el ramal central, que acaba de ser declarat per la Unió Europea part del corredor mediterrani. I el ministre que ha dit que ho ha fet la Unió Europea ha sigut molt humil i molt modest, perquè qui ho ha fet ha sigut ell portant a la Unió Europea. Per tant, gràcies, ministre, ja no ens podem morir. Tampoc m'ho he cridat més. Però llavors, clar, el ministre Íñigo de la Serna, quan va sentir això del govern de la Generalitat, deia, podem fer la 4ª pista de l'aeroport de Barcelona? I va dir, totes me convides. Ara que li venia un follon com l'he vingut ara, de que hi ha una congestió a l'estiu grossa i creixerà aquesta congestió, i a més hi ha moltes dificultats per operar avions a llarga distància, perquè els he explicat de les pistes i els pesos i aquestes coses tècniques. Va pensar, me quito un problema d'encima, perquè en lloc de discutir què fem en les pistes de Barcelona, a més no puc tocar cap al Marquès, és l'alcaldia de Gavà, el PSC de l'Aixó de Gavà, també és. Supongo que més no ho conec. Va pensar, nada, ¿cómo? En Girona y 9 millones no 55. No dic cap xiste. Aquí no fa falta inventar xistes. 9 no 55, que vaig pensar. En 9 milions ja sortia com sortia, perquè aquests milions, com això no és un hospital i una escola, s'han de... És que si no anirien tirant els diners com la del Guaire, no? Dic, doncs 9,55 t'acabes de carregar l'estudi de la conselleria. És este despropòsit d'anar encavallant i no un problema, resoldre un problema i com la resolució és un problema, intentar resoldre la resolució. I és aquesta forma de fer política que escolta, que som molt espanyols en això de veritat, que jo que sigui per influència. Ai, no t'ha agradat això. A mi tampoc m'agrada, però... No, però tothom resol els problemes així. Moltes indústries, perquè al final és una indústria, resolen els problemes així. El McDonald's, per matar l'E. coli de les hamburgueses, va decidir banyar-les amb una mena de formol, perquè així va matar l'E. coli. El formol fa les coses. Clar, el que passa és que... És una mica així, que es maten problemes amb solucions que no són realment solucions. Bueno, però el primer que has de mirar és el problema no és un problema. Recorda, perquè ha dit abans que el primer que has de mirar és el problema és un problema, i segons si el problema és un problema i socialment si considera que és un problema, perquè això també per relacions socials, no és només una relació estrictament tècnica, és dir, al final hi ha una cosa que és el diagnòstic tècnic, però després hi ha la valoració social dels problemes. És dir, un diagnòstic tècnic te dirà com canvien les emissions de contaminants, com canvien les emissions de gas hivernacle, com canvien els accidents, però després és una valoració social de cadascuna d'aquestes coses, la que deia, això no és tècnic, és social, no? I normalment el que ho han de fer són els parlaments que per això els votem. A part hi ha altres eines de participació ciutadana, però la segona qüestió que és que quan un problema s'ha decidit que és un problema pot ser la solució sigui pitjor que el problema. I si no, com te deia, mirar diferents coses. Això en el sector privat també passa, el que passa és que nosaltres no estem més en polítiques públiques. El sector privat també passa, però un sempre pensa que el sector privat, si no són aquells que tenen poca influència política, si la caguen molt queden fora del mercat.
que tenen molta influència política tenen altres avantatges i tal. Llavors tu dius altres interessos. No necessàriament. Altres interessos podrien existir en lo del Castor, la plataforma aquella que va fer uns terratrèmols. De vegades els terratrèmols eren el monopoli, no només caes dels canals. Jo els vaig dir, escolta, hem de fer com a San Francisco. Que al San Francisco tenen un espai que entres allí experiències de terratrèmol. Dic, jo aquí t'hauríem d'encarregar els que ho portava molt d'escala OGS i tal, l'empleat, el directiu, empleat de Florentino, que a veure si a les 4:30 cada dia poden fer un petit terratrèmol i llavors la gent pot anar a dinar i després tenen una experiència 4.0 o 4.2. Perquè una vegada que les ratlles a les cases es van fer, doncs aprofitar una mica una experiència, no? Per si no es podia fer una entrada a pressió de gas a les 4:30 de la tarda i que la gent després de dinar se'n anés al passeig, que és molt bonic, és un passeig que no està urbanitzat i per tant és fantàstic, no és broma, han d'anar, doncs que no hi ha estat, i a les 4:30 un tremoló, ja. Ara, l'aeroport, aquesta discussió última, la pista, si s'allargava o no, cosa de la qual no en soc partidari, és que si s'allargava la pista era 300 milions d'euros, entre vostès i jo, 300 milions d'euros, sí que poden donar una mica de pasta, però això no té res que veure en els 1.400 del Castor o en els 1.100, 1.200 del túnel i un tros de línia del Pertús, o en les radials de Madrid, 300 milions d'euros en aquests nivells és una mica... Ja us ho repetiré. Per tant, no era aquí. Els interessos sempre n'hi ha. La qüestió és quina part de l'explicació en cada cas tenen els interessos. I en aquest cas ne tenen molt prop. En tot cas, podríem dir l'interès de la Cambra de Girona, que vam considerar que era d'interès d'ells, de l'Ajuntament de Girona, promoure l'ús de l'aeroport de Girona, sigués en la destinació que sigués, en l'objectiu que sigués. Bé, ells defineixen aquest interès cadascú pondera com ho pondera, però no altre tipus d'interessos més espuris, que crec que és el que tu tenies al cap. Que també podem parlar.